Jo crec que s'ha de votar majoritàriament en el Partit Popular per dos motius. El primer, perquè la gent el que està demanant és un canvi de govern, d'aquell govern d'esquerres, un govern que s'ha mostrat radical, que s'ha mostrat dolent a l'hora de resoldre els problemes que realment té la gent, perquè ni els ha resolt, sinó tot el contrari, el que ha fet ha estat deixar que s'agreugessin, i per tant l'única opció que hi ha és el Partit Popular per fer front a aquell govern d'esquerres i que hi hagi un possible canvi. I el segon motiu és perquè dins l'àmbit nostre, o dins l'àmbit de centre-dreta també, l'únic partit que té experiència de govern, que segueix estant centrat i que té el seny i el sentit comú per arreglar tots aquells problemes que s'han d'arreglar és el Partit Popular, sense cap dubte. El Partit Popular té tota una sèrie de persones, equips, que juntament amb el projecte que tenim i amb l'experiència acumulada dins el partit, fa que haguem de ser l'opció a la que la gent hauria de venir. Nosaltres hi ha hagut moments que sabem que gent ens ha fuit, però ara és un moment crucial per tornar a enviar l'aspecte d'esquerres de cap a l'oposició. I això només se pot fer votant del Partit Popular. Per què? Hem vist ara a Espanya. Quan s'ha cercat altres opcions de centre-dreta, el que s'ha aconseguit ha estat que en Pedro Sánchez sigui més president que abans. I això mateix passaria aquí si la gent no opta per votar en el Partit Popular. Si la gent opta per votar a altres opcions de centre-dreta, ajudarà a que la senyora Armengol sigui més presidenta que abans. Per tant, també per aquell segon motiu han de votar el Partit Popular, perquè som, sense cap dubte, el partit polític més preparat per governar, i això és importantíssim, i segon, perquè la gent vol un canvi de govern d'esquerres cap a govern de centre-dreta. I a més ens està demanant que fèiem un canvi sense pegar bandazos, sinó que fèiem un canvi en seny, en sentit comú i en tranquil·litat.